Fa tres anys que les aspes del Molino tornen a girar. Tres anys que han servit perquè el Molino torni a ser tot un referent a les nits de Barcelona. Celebren aquest tercer aniversari amb un espectacle que es titula Life is a Cabaret. I és que és veritat, la vida és un cabaret. Hem vingut a felicitar el Molino amb la tieta Merche, que com sempre... Hola, tu que vius aquí o què passa? Quasi, quasi. I m'heu pillat en bragues, com aquell que diu, no? Entre funció i funció, i clar, és que no em donen temps ni a relaxar-me, és horrorós això. Esteu fent aquests dies funcions especials, celebrant el tercer any de reobertura i de les aspes del Molino, que gira. És que ahir va fer tres anys ja. Sembla que va ser ahir, doncs ja hem passat tres anys. Com han estat aquests tres anys, Merche? Pues molt bé. Molt ràpids, molt passa els dies volant i encantada de la vida, estic molt contenta. Digue'm què torna a significar el Molino per Barcelona. Jo crec que és un teatre màgic i entranyable i que a mi em sabria molt de greu que tinguessin que tancar per algun problema. I crec que ha quedat boníssim i que la gent que ve surt encantada. I bueno, que jo crec que és un referent de Barcelona, no? Com la Sagrada Família, però igual. Amb l'altra banda. Ve molta gent de fora, però també molta gent, molt barceloní. Sí, i després també tenim molt de turista. Molt rus, bueno, gent de fora, que també és important, no? I gent d'aquí, gent nostra, i estamos abiertos al mundo. Mira, el càmera i que ve amb la seva xicota són gent jove i em diuen, escolta, no ens esperàvem que mai havíem entrat al Molino, que fos tan petit. És una de les coses màgiques que té la sala, no? Jo crec que sí, perquè el ser tan petit dona una intimitat i un tet-a-tet amb la gent molt important. Si tu vas a un teatre que és molt gran, quedes com allunyat i tal, en canvi aquí tothom està sobre nostre, no? I això influeix molt a l'escenari. Us quedareu, no, a veure l'espectacle? Ens quedarem. Vareu. Veurem què? Veurem plomes, veurem noies guapes, veurem a la tieta Merche per aquí donant canya. I noies guapíssims, també, eh? I després tenim uns números d'atracció d'Aereos que diuen ara, que això és l'última moda, penjats per aquí dalt. Molt bé. Molt guapo. Ara, us heu especialitzat també una miqueta en el burlesque, que està també molt de moda. Sí, està de moda ara, és que sembla que ho han descobert. I el burlesque és un striptease i tal de tota la vida, no? I fem, bueno, ara acabem d'estrenar aquest nou espectacle, Life is a Cabaret, i hem fet com una mica més de cabaret, no? Aquests dies, que són els de l'aniversari, m'imagino que moltes felicitacions de gent de tot tipus, no? Perquè aquí al Molino, al cap i a la fi, tu que ja ets veterana, ha vingut sempre gent de los barrios de arriba i de los de abajo. Pues sí. Aquí ve tota classe de gent, és com els camps de futbol, que entra tothom, inclús la joventut, que jo estic molt contenta que la joventut ha descobert el Molino, i això és molt important. Sí, perquè el Molino també s'ha convertit en algunes estones en una sala on passen coses diferents a un xou o un espectacle. Clar, és que veus una mica de tot, inclús poden vindre nens, és un espectacle completament blanc, vull dir que no té grolleries ni res, i bueno, doncs estem això, abiertos al mundo i a totes les edats, des dels 5 als 90, com jo. Heu estat tenint una sèrie de sessions especials, sí, aquests dies per, sí, celebrar el tercer aniversari. Contents. Han fet ahir un concierto de la Mícia, que és una tia estupenda, canta de conya. Després, avui, aquesta nit, tenim un grup que es diu Maybes, que fan com unes festes a la nit, fins a les 5 del matí, amb DJs i tot això importants, que és de gent jove. La setmana que ve tenim a Malicius, també, que és a Halloween, no?, la setmana que ve. Pues també fan el dissabte una festa o el divendres, i bueno, el que interessa és que el Molino treballi tot el dia, no?, que és molt important. Digue'm una cosa, Merche, t'hi trobes igual de gust que quan fa uns anys el Molino era d'una altra manera? Mira, jo no penso mai en el passat, jo sempre estic al dia. Avui és demà i així que hem de començar a posar la crema per demà, perquè si no caurà tot això. Estàs contenta? Estàs feliç o no? Sí, estic contenta, estic molt feliç. La gent quan entra al Molino i veu a la Merche Mar és com veure una institució, no? Que bé conserves, dic, és que no hi ha llum. És aquesta la cosa, no? No, jo em sento molt estimada, això és molt important, perquè, clar, tants anys, doncs et coneix la gent. Jo sempre m'ha agradat molt aquest tracte una mica proper, no? I això és molt important, a la gent li encanta. Quan es va tancar fa uns anys al Molino, van venir uns anys de nostàlgia, d'enyorança, bueno, però després tot això va passar, ara torna una altra vegada a girar les aspes, sí, del Molino, i jo imagino que per tu deu ser una cosa especialíssima. Jo soc molt positiva i no m'agrada mai allò, saps, negativa, no, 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 jo crec que tot és maco i ha que superar-ho, perquè si no t'agafa una depressió, poses en un racó, no, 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 res de negativitat i coses d'aquestes, no. Tot bo, tot positiu, vindrà l'amor, vindrà tot això. Escolta'm una cosa, com tens aquest tipus, filla meva? Ai, cariño. Porque yo sé que debajo no hay fajas ni nada. No, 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 no. Bastante fajas esto. No como, no bebo, no fumo, em cuido moltíssim. No em dóna temps tampoc, perquè has vist com m'has pillat, no? Però nòvios continuen sortint a les vedets o no?
Mira, tinc, no, si no he pogut entrar, estaven tots allà caiguts per terra morts, tots morts de veure'm allà. Merche, moltíssimes gràcies i felicitats. T'estimo, carinyo, ho saps, no?